A tots els docents, amants de l'escac, famílies, companys, gràcies per assistir a aquesta jornada que forma part del projecte que aquest any estem duent a terme. Un projecte d'innovació educativa dels escacs a l'Escola de Santa Anna aposta per una forma d'ensenyar diferent i són nombrosos els estudis que demostren que els escacs són beneficiosos per a l'aprenentatge de les matemàtiques, de la llengua, dels valors, com quan acaben la partida d'escacs, el donar-se la mà entre ells. El nostre projecte anem realitzant activitats en totes les àrees i nivells del centre. Així mateix, ara veureu algunes activitats que hem fet els mestres en la formació dins del món dels escacs i l'aplicació que li podem donar a l'aula. Cal destacar que alguns de nosaltres no teníem ni idea de com es jugava als escacs ni érem desconeixedors del joc. I la pregunta, per què hem elegit els escacs? La finalitat que vam prendre com a centre era millorar les competències del nostre alumnat a nivell educatiu i en valors, deixant de banda la part que tenia de competició del joc. Jugàvem per aprendre i no per guanyar. De formació vam elegir fer un curs on treballar la didàctica dels escacs. Ja veieu què podem treballar? Doncs que nombrosos són els continguts a treballar i així veieu alguna mostra d'alguns que hem treballat a l'aula, com és la memòria, la resolució de problemes, el prendre decisions, la concentració, l'atenció, la imaginació, l'orientació espacial, que en infantil també ha vingut molt bé, la lateralitat, càlcul mental, coordenades, simetries, les peces, la forma, el moviment, les normes bàsiques de joc, tipologies textual, entre algunes coses, són aquestes les que de moment hem portat a terme a l'escola. Activitats complementàries que hem realitzat són activitats que al llarg de tot el curs que portem les hem enfocades en dos vessants. Una, la violència de gènere, i l'altra, els escacs. I vam intentar fer una unió que d'ahir ve tot el símbol que hem utilitzat tant per a portades com per a les jornades, que són les mans que simbolitzen el tauler, i la dama, que és la figura més valuosa per la seva llibertat de moviment. I amb aquesta imatge hem intentat reivindicar el valor de les dones dins de la nostra societat i vam decidir utilitzar-les com a imatge del nostre projecte. Vam fer els carnestoltes a l'escola. Cada cicle es va disfressar d'infantil, va ser el tauler, primer i segon van ser peons blancs i negres, tercer cavalls, quart alfils, cinquè les torres i sisè reis i les dames. Allà darrere també teniu una exposició que hem portat d'algunes de les coses que hem anat treballant al llarg del curs. També tenim la foto d'un tauler d'escacs en xapetes que vam anar arreplegant per a que cada xiquet tinguera el seu tauler a casa. Vam fer el tauler en la setmana cultural que era escacs santaners, el seu pin. Vam fer una gincana per la muntanya que també tota la temàtica anava envers l'escac. La foto que teniu baix és la foto de la imatge final del flash mob que vam gravar per al Dia de la Pau. Vam fer un punt de llibre també en les figuretes dels escacs i si baix hem tret enguany la segona revista El Castell, que la va publicar el Dia del Llibre. Per exemple, vaig a començar a ensenyar-vos en infantil, hem introduït els escacs. Veureu una classe de psicomotricitat que fa Isabel en la classe de 5 anys. Posen un quadrat blanc. Ja. Quan diga ja, torna un quadrat negre. Negre. Però no dic un peu en un quadrat blanc i un peu en un quadrat negre. Ja.
Sereu torres, els dos. Lucas no pot caminar més perquè se n'ix. Tens que caminar horitzontal i tu vertical. Per els dos torres, vale? Ale, menegeu-se. Alfils. Ale. El rei com camina? Així. Ale. Molt bé. Cavalls. Un, dos i davant. No. Tres no, i davant. Daniel, tu, la L. La L, és que ell la fa directament, T'has fijat que ell ho fa directament. Vale. Molt bé. Ale Torres a caminar. 2 quadrats, Lucas a Pepa. Ara aneu a ser al fil. Com camineu al fil? Així en diagonal. Vale, doncs n'hi ha molts que no podran manejar-se, Si xoqueu en un altre, no el manegeu. Un quadrat a soles, en diagonal. Si esteu en negre, on teniu que anar? En negre. Vale, doncs mireu-seu bé i camineu un. Mira, ja no puc. Però ara ja pots, perquè ella ja s'ha manejat. Va, molt bé. Va ser dama. I com camina la dama? En diagonal. Una torre. Una i dos. Ja s'heu manejat? Tots? Sí. Vale. Vale. Aquells moments, a poc van ja sabent diagonal, avant, darrere. Ara mirarem primer cicle, primer i segon, com han fet la consecució dels moviments on treballen la presa de decisions, on vaig, com, i van aprenent a decidir i a triar quina serà l'opció més correcta. Menjant-se els caramels. Com més caramels mengeu, millor. Val? S'ho penseu, tireu una vegada cadascú. Val? Una vegada que toqueu, penseu primer i després ja menegeu i se mengeu els caramels. Vinga, Àlex, tu primer. Després. Vale. Damaris, en el moviment de l'alfil, on ho estirem. Molt bé. Volem menjar molts caramels, Després, en segon cicle, vam treballar la competència matemàtica i el càlcul mental, elaborant uns daus que també estan allà darrere en les peces dels escacs i vam aprofitar el que era el valor de cada peça per a introduir en operacions matemàtiques. Uno blanc i uno negre, com les peces dels escacs. Les peces d'escacs tenen blanc i negre, per això també tenim blanc i negre. Farem els daus. Vaig a multiplicar. Però què passa? Que jo sí no tinc números. Però m'he de saber que si cau l'alfil és 3. I si cau un altre alfil, què tinc de fer? 3 per 3 igual? No. Ah, no. Vale? Alfil i dama. Cavall i alfil. Dama i cavall. I en cinquè, ahir vam treballar l'àrea de llengua, els escacs com a activitat motivadora per a l'aprenentatge dels verbs que tant... National Compost.
Jo hauria sigut, tu hauries sigut, ell hauria... Rocío. Jo he sigut, tu has sigut. Què et toca? Futur perfecte, sí. Jo hauré sigut, tu hauràs sigut. Perfecte, simple. Val. Jo fou, tu fores, ell fou, nosaltres fórem. El fil on toca i el cavall on toca. Val? Val. Ara va. Comença, Miquel. Com es mou la torre? Com es mou la torre? La davant és esa? Claro. Què posa? Què posa? Futur perfecte. Doncs va, futur perfecte. Jo seré. No. Això és una xicoteta mostra del que fem en llengua, de les habilitats que van aprenent i de les estratègies que gasten ells amb nosaltres. I amb tot això concloc ja l'exposició del que hem fet i la introducció del nostre projecte d'aula.